exercici de funcions. En concret, l'exercici 4, apartat A, de l'examen de selectivitat setembre 2023, sèrie 2. Aquest exercici ens dona una funció formada per un polinomi i un exponencial i ens demanen si aquesta funció és igual a 2, f de x igual a 2 té solució en aquest interval. És a dir, si existeix alguna x d'aquesta funció que faci que la funció valgui 2. O bé podem començar a provar 1000 valors de x fins que ens surti que la funció és igual a 2, que no us ho recomano perquè tenim un exponencial i ens estaríem la vida. O bé el que podem fer és tenir solució, al final el que vol dir és que existeixi una x que faci que la funció sigui igual a 2. Però també podem reescriure això com f de x menys 2 que sigui igual a 0. I quan és igual a 0 ja ens és una miqueta més fàcil perquè no fa falta que trobem la x perquè no ens la demanen, però això ens pot sonar a un teorema. Que f de x menys 2 sigui igual a 0 potser d'aquesta manera no ens sona gaire o no ho podem veure gaire bé. El que farem és definir f de x menys 2 com una nova funció, g de x igual a 0. Ara aquí el que veiem és que el que ens està dient és g de x igual a 0, o sigui, hi ha alguna x que és solució, és a dir, que és arrel que fa que la g de x s'anul·li en l'interval menys 1, 0. I quin és el teorema que ens diu que podem trobar un valor que faci que la funció s'anul·li? Bolzano. Què ens deia el teorema de Bolzano? Si una funció és contínua en un interval tancat, menys 1, 0, cosa que no hem demostrat i haurem de mirar, si una funció és contínua en un interval tancat i la pròpia funció té dos signes diferents en dos punts de la funció, de l'interval, vol dir que existeix un punt C que anul·larà la funció. És a dir, anem a dibuixar-ho. Si tenim un interval, per exemple aquest mateix, menys 1, 0, menys 1, 0, i la funció és contínua, si aquesta funció té dos signes diferents en dos punts diferents d'aquest interval, per exemple, provem en el punt menys 1 i ens surt que la funció g de x és positiva, i provem en el 0 i ens surt que g de x és negativa, per exemple, estigui per aquí, Bolzano ens assegura que existeix un punt C on la funció per forces s'anul·larà, és a dir, tindrà una solució que farà que la funció sigui igual a 0. Per tant, el que farem en aquest exercici precisament és mirar si existeix, primer, si la funció és contínua. I un cop veiem si la funció és contínua o no, mirarem si podem aplicar el teorema de Bolzano i mirar quin és el signe que té la funció en els dos extrems de l'interval. Després, si els dos signes són diferents, poder dir que efectivament la funció s'anul·la en un cert punt, C, que no ens demanen. Doncs som-hi, anem a veure. Aquesta funció és contínua. La funció efectivament sí que és contínua. Per què? Contínua. Perquè està formada per un polinomi. Un polinomi sempre és continu, no té cap tipus de limitació, i un exponencial. Elevat a un polinomi també, o sigui que és que no tenim cap tipus de problema, realment. Tenim un polinomi, un exponencial i després tenim el número menys 2. El polinomi de fet seria aquest. Sí? Perquè estem agafant la funció menys 2. Per tant, realment, g de x seria la funció que és menys 3x, ajunto menys 2, ajunto com a polinomi, més e elevat a 2x a la 3 menys 1. Per tant, la funció és contínua. El que haurem de fer ara és mirar si aquesta funció té signes diferents dintre d'aquest interval tancat que ens demanen. Per exemple, podríem comprovar fer g de menys 1 i fer g de 0, que és en els extrems d'aquest interval. G de menys 1, aquí tenim la funció, per tant tenim menys 3 per menys 1 menys 2 més e elevat
2x a la 3 menys 1. I aquí el mateix, menys 3 per 0, menys 2, més e a la 2x a la 3. Perdó, aquí hem dit que ja era menys 1. Menys 1 i aquí és igual a 0. Val. 3 per 0 se'n va, ens queda menys 2. E elevat a 0, qualsevol valor elevat a 0, perdó, no, és 2 a la 0, menys 1. Per tant, això és un e a la menys 1. E a la menys 1, recordem que és positiu. E a la menys 1 és el mateix que escriure qualsevol valor que tingui un exponent elevat a un signe negatiu, és el mateix que escriure el valor però dividit a sota d'una fracció. Per tant, realment aquí el que tenim és un menys 2 més 1 partit per e. 1 partit per e és gairebé 1 partit per 3, més o menys perquè és 2,777. Llavors, 1 partit per e seria 0,3 periòdic, més o menys. Estic fent una així de cap, eh? Per tant, tenim que menys 2 més 0,3 més o menys, això és negatiu. Només ens interessa el signe. Sabem que això és negatiu. Vale. Llavors, si aquest és negatiu, el que ens interessa és demostrar a veure si aquest, el g de menys 1, és positiu, per llavors demostrar que efectivament existeix un punt C entre aquest interval que fa que sigui arrel, és a dir, que la funció s'anul·li. Vale. Aquí tenim menys 3 més 1, menys 1, perdó, que fan més 3, menys 2, aquí tenim 1, doncs, 3 menys 2 fan 1, i aquí tenim e elevat a menys 2 menys 1, per tant, menys 3, això és un e elevat a menys 3, per tant, és el mateix que escriure, recordem que és un signe negatiu, no vol dir que sigui negatiu, sinó que el que estem fent és escriure e elevat a 1 partit e elevat a 3. Important, aquest pas, quan tenim un exponent elevat o un número qualsevol elevat a un signe negatiu, l'única cosa que vol dir és aquest signe negatiu ens està dient, epa, que nosaltres anem a baix d'una fracció. Val, tenim un número positiu més un número positiu, això és més gran que 0, és positiu. Bueno, ho he escrit al revés, però així. Per tant, fixem-nos, estem veient que quan la g, la funció, val menys 1, és positiva. Per tant, es troba per aquí dalt. Mira, com el dibuix. Per dalt. Quan g és 0, és negatiu. Per tant, això vol dir que existeix un valor, el que sigui, que no sabem i no ens importa perquè no ens l'han demanat, un valor de x que fa que g de x sigui igual a 0. Que això el que vol dir és que existeix una certa x que fa que f de x menys 2 és igual a 0, és a dir, una certa x que fa que f de x sigui igual a 2. Anem ara a fer un apartat d'integrals, en concret l'exercici 4, apartat B, de l'examen de selectivitat setembre 2023, sèrie 2. Aquest examen, aquest exercici, ens dona una nova funció, h de x, que està definida com a la suma d'un terme polinòmic més un exponencial. I ens tenim anteriorment una funció f de x que està definida igual amb una funció bastant semblant. L'única diferència és que aquest terme és menys 3x, mentre que aquest és menys 3x al quadrat. I ens demana que trobem quina és l'àrea que està delimitada per aquestes dues funcions. Bé, jo us les he dibuixat aquí perquè veiem quina és la que passa per sobre i per sota, com són les dues funcions. Però això en un examen de selectivitat no ho sabríem. Per tant, l'exercici el farem com si no tinguéssim ni idea de quina és la funció que es troba per sobre a l'hora de calcular l'àrea i després, si voleu, el podeu refer, que seria exactament igual, sabent quina és la funció que es troba per sobre de l'altra. Si ens demanen l'àrea entre aquestes dues funcions, ens estan demanant quina és aquesta àrea que es troba aquí. Per tant, què és el primer que haurem de buscar? Els punts de tall d'aquestes dues funcions. No sé més o menys per on es troben, és un esbós. Haurem de trobar aquests dos punts de tall. Com trobem els punts de tall? Els punts de tall són els punts en comú en què les dues funcions coincideixen. Per tant, haurem d'igualar les dues funcions que ens estan donant. És a dir, les dues funcions entre les quals volem trobar l'àrea. F de x és menys 3x més e a la 2x a la 3 menys 1,
i h de x és menys 3x quadrat més e a la 2x a la 3 menys 1. Val, com a consell, a selectivitat les integrals no acostumen a ser massa complicades normalment. Segur que al col·le, a l'insti, us posen integrals molt més difícils. Quan us posin una àrea no solen ser integrals difícils. Per tant, en veure que tenim una exponencial i que l'hem d'integrar potser ens espantem, però anem a fer l'exercici primer perquè precisament si plantegeu això només, el fet d'anar a buscar els punts de tall, veieu que aquest terme que és complicat amb aquest terme s'anul·len. Per aquest que està sumant, quan passa a l'altre costat, passa restant. Per tant, s'anul·len els termes complicats, els termes que poden fer por. Llavors, tindrem menys 3x més 3x al quadrat i això és igual a 0. Podem treure el factor comú de 3x, 3x fora, per tant ens queda menys 1 més x és igual a 0. No? 3x i sí. Per tant, aquí tenim dues solucions. Tenim, per una banda, 3x és igual a 0, per tant, x igual a 0 és una primera solució, i per altra banda tenim que menys 1 més x és igual a 0, per tant que x és igual a 1 és l'altra solució. Per tant, el que ens estan dient és que aquestes dues funcions es tallen en el punt 0 i en el punt 1. Bueno, és un esbós, ja veiem que no coincideix exactament, just sembla que hauria de passar per aquí, i és que tallarien en el punt 0 i en el punt 1. Llavors, com que sabem que les dues funcions tallen en aquests dos punts, el que podríem, sense saber quina és la funció que passa per sobre, podríem dir, anem a calcular aquesta àrea. Com que no sabem quina de les dues funcions passa per sobre, el que sí que sabem és que l'àrea ha de ser un valor positiu. Per tant, si nosaltres estem suposant, per exemple, que h passa per sobre de f, farem h menys f. Però si realment això no fos així, és a dir, realment en el nostre dibuix les dues funcions fos al contrari, és a dir, f de x passés per sobre de h de x, ens sortiria el mateix valor però negatiu. Per tant, quan no sapiguem quina de les dues funcions passa per sobre de l'altra, senzillament l'única cosa que necessitem és valor absolut. Per tant, el que farem és posar el valor absolut de la resta de la diferència de les dues funcions. Recordem que sempre que volem calcular l'àrea, el que estem fent és, anem a fer-ho amb un dibuix senzill. Imaginem-nos que tenim aquesta funció, una recta, i tenim una paràbola, per exemple, una que passa per aquí i aquí. Recordem que quan aquests dos punts són els punts de tall, quan estem calculant l'àrea, al final el que estem fent és calcular l'àrea d'una primera funció, f1, que calcular l'àrea què vol dir? Quan calculem l'àrea el que estem fent és calcular tota l'àrea que es troba just per sota d'aquella funció. És a dir, si el que fem és agafar primer f1, és a dir, si fem l'àrea de l'integral de f1, d de x, el que estem fent és agafar tot això d'aquí. Tot! Però realment a nosaltres ens interessa només la regió que està delimitada per aquestes dues funcions, és a dir, aquest trosset d'aquí. Per tant, què haurem de fer? Si agafem l'àrea de la funció que es troba per damunt, el que fem és just calcular tota aquesta figura regular, trapezi, i llavors el que fem és restar-li tota l'àrea que es troba per sota de l'altra funció, és a dir, restar-li tot aquest trosset d'aquí. Restar f2, per exemple. Per què? Per què fem això? Perquè l'àrea que calculem sempre és la que es troba per sota de la funció. Per tant, si no ens interessa la que es troba delimitada entre dues funcions, agafarem l'àrea delimitada per una primera funció que es troba per sobre i ens calcula tot, i llavors restarem el trosset que no ens interessa, és a dir, l'àrea de la segona funció, que l'àrea sempre va cap avall, és tota l'àrea que es troba per sota de la funció. Per tant, li restem la funció 2, l'àrea de la funció 2. Llavors, si no sabem el que dèiem, si no sabem quina de les dues es troba per sobre de l'altra funció, farem el valor absolut. Entre quins dos punts? Entre 0 i 1.
Anem a calcular. Tenim, doncs, això és l'integral entre 0 i 1 de h de x. H de x és aquesta que ens han donat aquí, que és menys 3x al quadrat més e a la 2x a la 3 menys 1, h de x, menys f de x, és a dir, menys tota aquesta funció, que és menys 3x més e a la 2x a la 3 menys 1 d de x. Fixem-nos altre cop. Per això us dic que és important que intenteu fer l'exercici perquè moltes vegades les coses complicades, sobretot en tema d'integrals, s'anulen a l'activitat. Fixem-nos que tenim un menys 3x al quadrat més un terme, que és un exponencial que ens pot fer por per integrar això, però tenim menys i menys que fan més, és a dir, se suma aquest terme, anem a escriure 0, 1, tenim un menys 3x al quadrat, més e elevat a 2x a la 3 menys 1, menys i més que fan menys. Per tant, aquest terme es torna a cancel·lar amb aquest terme i ens queda una integral relativament fàcil, perquè és polinomis. Llavors tenim la integral de 0, ara ja la resolem, la integral que va de 0 fins a 1 de menys 3x a la 3 entre 3, és a dir, el 3 i el 3 se'n van, més 3x quadrat partit per 2. Entre quins valors? Entre 0 i 1. Per tant, tindrem menys, valor absolut, menys x a la 3, per tant 1 a la 3, o sigui 1, més 3 per 1 entre 2, per tant 3 mitjos, menys, amb un valor de 0, que és 0 a la 3 és 0, i 3 per 0 entre 2 també és 0, per tant aquí això se'n va. Què ens queda aquí? Menys 1 més 3 mitjos, el menys 1 és el mateix que escriure 2 partit per 2, per fer-ho així de cap, podem agafar la calculadora si no. I ens queda menys 1 més 3 mitjos, 1 mig d'unitats quadrades, important, les unitats. Sí? Ens ha sortit positiva.